En l'àmbit econòmic, la Il·lustració va defensar la fisiocràcia, una teoria econòmica que propugnava que la riquesa d'un país es trobava en la prosperitat de la seva agricultura, indústria i comerç, és a dir, en les activitats productives, i no en el comerç i l'acumulació de reserves d'or i plata provinents d'aquesta activitat, com havia sostingut el mercantilisme des de finals del segle XV, a l'inici de l'edat moderna, quan el comerç de llarga distància en les Índies Orientals primer i després amb Amèrica o Índies Occidentals es desenvolupà sobre la base de la importació de metalls preciosos, seda, espècies i altres mercaderies valuoses.